I a aquesta hora del matí, 9:42, estem escoltant la veu d'en Mouad Gazouan, és el Mouji, és el primer espanyol en guanyar un campionat de breakdance, de breaking, als Estats Units. Però per què el portem avui? Doncs perquè el breaking es converteix en esport olímpic en aquest París 2024, en aquest any 2024, i avui és un bon moment i un bon dia per conèixer-lo. A més, l'esteu escoltant cantar i també és actor, és a dir, que fa tots els papers de l'AUCA. I ràpidament el saludem perquè el tenim als estudis de Premià Media. Bon dia, Mou, com estàs? Molt bon dia. Bon dia, molt bé, molt bé. Un gust estar aquí. Quin plaer tenir-te. A més, vilassarenc, maresmenc, també has viscut a Premià de Mar i amb el breakdance també com a una de les teves facetes, no? Una de moltes. Sí, una de les diverses facetes de l'art i la creació, que és el pilot central de la meva vida. Escolta, què significa per un català com tu guanyar un campionat de breaking als Estats Units? Això va ser el 28 d'octubre, no? I va ser una de les fites més importants, imagino, per tu i pel que significa també guanyar un campionat als Estats Units. Sí, clar, pensa que els Estats Units és la cuna del breakdance, del breaking, no? Aleshores, tenen una escena molt gran i molt reconeguda. I jo estava de vacances allà i vaig anar a un campionat, vaig anar a diversos. El primer que vaig anar vaig perdre la final i el segon vaig guanyar. I vaig estar documentant-me i no ho havia fet ningú als Estats Units des dels 2000. O sigui, totes aquestes dues dècades ningú havia guanyat ninguna competició. I a més els que havien guanyat a Arizona, a San Diego i jo vaig guanyar a Los Angeles, que és com ara mateix una de les cunes i una de les ciutats més importants del món del breaking per la qualitat de b-boys que surten d'allà o es muden allà a viure. Com va començar el teu idili amb el breaking? Perquè, evidentment, demana d'una tècnica majúscula, no? De tenir, a més, sentit del ritme i de moltes hores, imagino, de dedicació. Sí, la veritat que s'ha de treballar moltíssim. Jo vaig començar quasi de casualitat, de rebote. Era l'època de Fama Bailar. Jo venia aquí al búnquer i a la ONA a fer mortals i tricks amb les pilotes aquestes que enterrem dintre de la sorra, les boies, i vaig conèixer un xaval tal, i els meus amics van començar a bailar altres estils, popping, locking, hip-hop, i jo també vaig començar a fer una miqueta del tonto, i aleshores van veure un videoclip, van veure uns xavals ballant break, i van començar a fer quatre passos molt tontos. I ja hi havia uns xavals del meu institut, a Vilassar de Mar, que li donaven bastanta canya. I a poc a poc em vaig anar juntant amb ells i a poc a poc anàvem entrenant a casa d'un d'ells que tenia un linòleum i un tatami. I poquet a poquet, actuació de Sant Jordi, ara investigo això on es fa Barna, fins que ja t'enganxes i a entrenar gairebé tots els dies durant 10 anys. De manera autodidacta, és a dir, en grup, no? De manera autodidacta, amb els col·legues del grup, copiàvem coreografies dels grups coreans i anàvem aprenent passos. I poquet a poquet, fins que et fas el teu vocabulari, ja comences a aprendre bé el que és la base. Que bo. I en quin moment t'adones que domines? És a dir, que et pots anar a presentar aquests concursos als Estats Units perquè tens nivell com per fer-ho, no? Jo pensaria, no sé quin és el nivell que hi ha, no? I si estic preparat per competir. No? Clar, clar, això és una cosa que va anar sent progressiva. Jo portava un any i mig ballant, un any, menys de 2 anys, i vaig començar a anar a competicions a Barcelona. I aleshores vaig començar a passar classificatòries, filtres. Normalment a les competicions s'apunten més de 50 persones, o 70, 80, 100, i solen passar les classificatòries 32, a vegades les classificatòries 16 i a vegades 8. I ja vaig començar a passar classificatòries de 16. I era com, uau, hi ha gent aquí que porta 8, 10 anys ballant i no passen les classificatòries. I porten anys que el dia que tenen bueno i no hi ha tanta gent bona passen i el dia que no hi ha tanta gent bona no passen. I jo ja vaig començar a destacar. I a través d'això vaig començar a anar a més competicions, més competicions, i ja vaig començar a viatjar. I viatjo la primera vegada a una competició a Saragossa i vaig guanyar la meva primera competició ja nacional, perquè era una competició que estava ja tenia una proposta més nacional. Jo havia guanyat competicions provincials, però vaig a Saragossa i guanyo aquesta competició. I ja, a poc,
dos anys, tres anys, començo a viatjar, guanyar, fins que ja em faig el que és un nom a l'escena del breaking espanyol. A poc a poc ens comencen a convidar a França, ens comencen a convidar a Bèlgica, comencem a anar pels nostres medis a Alemanya, Holanda, i fins que aquest últim any anava amb intenció una miqueta de conèixer el món de Hollywood, fer unes vacances a Los Angeles, i tot de sobte, dues competicions. Em junto amb gent d'allà, començo a entrenar una miqueta i tot va fluir bé. Una segon i l'altra vaig guanyar, i quan vaig guanyar va ser com... No pot ser, això ha passat. Que bo. Creus que és innat i que has de tenir estar tocat pels déus, o al final és pura i durament treball i entrenament, una barreja de les dues coses? Per què el Mou té la capacitat de poder quedar primer als Estats Units i altra gent, per exemple, que deies, porten 10 anys ballant i no hi ha manera? És a dir, si tenen un bon dia potser es classifiquen entre els 16 primers, si no, se'n van directament a fora. Sí, és 50% innat, 50% entendre combinat amb dedicar-hi. Aleshores, si tu tens innat, però a més li dediques, i a més poses energia en entendre les coses que fan que l'art sigui bonic o connecti, diferent, original, aquestes són les claus que determinen que el que tu facis sobrepassi o ressalti més respecte al que fan els altres. Mou, quines opcions reals hi ha d'anar a París 2024, que a més per primera vegada posa el breakdance com a una de les categories, no? Ara parlarem de què significarà també això per la cultura breaking, perquè evidentment ser uns Jocs Olímpics és importantíssim, però primer engeguem per tu. Hi ha opcions reals de poder anar a París? Estem molt a prop. Hi ha un xaval d'Espanya que es diu Chac, que està super a prop, ojalà aconsegueixi. Ell va començar la carrera olímpica abans que jo. Jo vaig redimir-me una miqueta perquè a mi m'agrada més l'art, menys l'esport. De petit m'agradava molt l'esport, però ara m'agrada molt l'art. I les condicions en les quals es tractava el breaking i s'exposava a nivell esportiu eren una miqueta rígides. Uh-huh. I, bueno, ara mateix estem en un punt en el qual queda un UQS, que és un campionat que determina la puntuació de les persones que poden anar als Jocs Olímpics. Uh-huh. Per classificar-te per aquest UQS, tens que guanyar un challenge. Estan obrint la convocatòria d'un challenge. Obren aquest challenge. Si jo quedo en una bona posició i tinc suficients punts, més que la majoria de les persones que estan a la classificatòria espanyola, vaig a l'UQS. Si vaig a l'UQS i quedo entre els dos primers, vaig a les Olimpiades, però al dia final vaig, no vaig al stage gran. Es farà una precompetició el dia abans de les Olimpiades, a la mateixa infraestructura i dins del mateix programa. És part de... I aleshores, allà els 16 millors del món van a les Olimpiades. Déu-n'hi-do. I no et posa pressió, això? Sí, hi ha molta pressió. Però m'ho prenc amb calma. M'ho prenc amb calma. Entreno, faig els deures, faig el que puc. Quantes hores? Bastantes. 2-3 d'entrenament pur, físic una hora i mitja, mental una hora i mitja al dia. Mental, eh? Sí, superimportant. Quasi tan important com físic. I com s'entrena, molt? Visualitzant, descartant idees, creant, focalitzant, aclarant, netejant, creant més, netejant més, focalitzant moltíssim, creant un plan. Aquest dia tinc aquesta competició que és a Perpinyà, vale? Aquesta competició no és federativa, però tinc que anar allà, tinc que provar aquestes rondes noves, vale? Aquesta ronda on la poso perquè no solapim aquesta, perquè són molt semblants, perquè són com passatges, no? Entres entre l'altre. T'has d'organitzar molt bé. Uh-huh. Has de tenir molt clar el teu repertori.
no has de repetir-te, has d'estar lo suficientment fort per fer un moviment impressionant i després fer un moviment una miqueta més suau però amb la música. Aleshores, tota aquesta combinació d'elements has de fer com un super Tetris a la teva ment amb tots els teus passatges, rondes, que poden ser de 9 rondes fins a 13 a guanyar una competició. I tens que estar preparat per un possible empat, quan fan un empate, com el tennis, que fas una ronda extra. Jo, pel que he entès, a tu t'agrada més la vessant artística que la tècnica. Sembla que els Jocs Olímpics són més tècnics que artístics, pel que deies, no? I també hi ha un component subjectiu, no? És a dir, és possible que, per més que jo treballi molt tot el meu món, no? Tota la meva manera, tota la meva posada en escena, potser qui hagi de puntuar li agradi més al meu oponent, no? Exacte. Allà entra una cosa de llenguatge, còdics, estil, sesga cultural, connexions, relacions personals amb les persones que estan jutjant. Són coses reals, no m'ho estic inventant. Són les coses com són. I depèn molt. Un segon pot canviar-ho tot. Normalment es veuen clares les diferències entre els rivals. Hi ha rivals que són molt, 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 molt similars, però hi ha coses que ressalten, com l'originalitat, la musicalitat. Aleshores, sí, hi ha un subjectiu allà, que podem dir que és un 50% o 40%, però bueno, tu encara tens un 60%, no? Aleshores, està a les teves mans. Què significa també per gent com tu, que s'hi ha dedicat des de que era petit, des que ho provava amb els amics, deies, a l'Ona o on fes falta, amb arribar o poder arribar a París 2024 a Jocs Olímpics? És a dir, què canviarà en el panorama Jocs Olímpics si afegim també aquestes cultures? Uau. Dinàmica, frescura, emoció, una emoció real, una emoció tensa, una emoció com si fos un elixir, perquè és que passa molt ràpid. Comença la música i es fan 30 segons, 30-35, 30-35, i es para el temps. Hi ha moments que es para el temps, quan tu estàs veient una batalla de break. O sigui, la connexió que fa el públic i els ballarins, l'escena, és increïble. Aleshores, això per als Jocs Olímpics serà un ventall d'aire fresc molt guai, i per als b-boys professionalitzar-ho, perquè pocs poden viure d'això. De fet, la persona que està a punt d'arribar, que es diu Juan de la Torre, té 36 anys i porta molts anys entrenant, ha sacrificat moltes coses i ho ha donat tot per això. Ell és advocat, però no exerceix, perquè està full amb el break. I ell ara té un parell d'espònsors i s'estan obrint aquestes portes d'espònsors, no? Marques com Nike, com Adidas, Snipes, que s'interessen en esponsoritzar b-boys. Aleshores, depèn de lo bé que vagi, pues, seguirà portant a més olimpiades i s'obrirà tota una infraestructura, no? I una manera de poder monetitzar-ho o treure una repercussió una miqueta més real. Sí, sí. Una recompensa a la feina i a les hores de dedicació. Clar. És possible que ballis amb alguna de les teves cançons? Ostres, doncs ara mateix estava planejant una sortida d'unes quantes cançons amb un projecte musical i per un dels showcase volia incluir alguna de les meves cançons. Ara he fet una cançó que està bastant guai. Jo crec que la poden posar. De fet, el dia 20 vaig a Perpinyà a competir a un evento i cantaré també, perquè li han agradat bastant les cançons. Que bé. Com tu fas per trobar temps per tota aquesta vessant artística i quina manera més xula, Mou, d'expressar-te, no? És com, això ho deixo pel ball, que és més físic, potser em poso a composar lletres i llavors també les canto, les plasmo i fem la base rítmica, la base melòdica. Quina vida més creativa. Sí, es treballa molt, la veritat. Faig molta feina. Tinc una rutina bastant estricta, no rígida, però estricta, i dedico moltes hores a la creació artística. Combino. Quan m'estresso una miqueta d'una cosa, canvio l'altra.
Després ve una època que tinc que estar rodant o fent càstings. Dedico això per desahogar-me i per canviar un poquito, escribo música. Cuando he estado mucho en el estudio grabando muchísimo y tengo la cabeza saturada y los oídos al full, me'n vaig a entrenar unas cuantas horas y trec toda la energía condensada. Sembla que es respaldan entre ellas y li poso molta dedicació, moltes ganes, molta investigació, molt treball de camp, molt de friquisme, friqui a saco amb tot el que faig. I això, doncs, mica en mica va repercutint en resultats, en millora, en més domini del que fas, dels camps en els que treballes, etc. Doncs estarem molt pendents del que passi a Perpinyà i després, posteriorment, en totes aquestes altres fites i reptes que tens per endavant. Ha sigut un plaer conèixer-te, Mou. Podríem parlar de mil facetes i de mil històries amb tu, però ja et tenim, ja et coneixem i a partir d'ara anirem estant molt pendents a totes aquestes qüestions artístiques que ens aporta el Mou i que ens fa créixer també com a oients i com a espectadors. Així que moltíssimes gràcies i moltíssima sort. Moltes gràcies a vosaltres, ha sigut un gust i aquí estem per al que sigui.